Jo som en Vicenç Tomàs Mulet, som part del grup parlamentari socialista i aquí el meu càrrec és de president del Parlament de les Illes Balears. Per reconèixer aquesta època en un espai. Contribuir a ajudar a que els problemes de ciència se solucionin i que la igualtat d'oportunitats sigui una realitat. Quan vaig ser elegit president, m'agrada fer esport, m'agrada caminar, m'agrada anar a la Serra de Tramuntana i a l'estiu m'agrada bussejar. Els còdols blancs, nedar, de Carmen Laforet, esclamar sense saber. M'agrada la música clàssica, especialment el barroc, Río Bravo, La Diligencia, Centauros del Desierto, Ben-Hur, me va marcar molt. No ho sé, són responsable, són seriós, són feiner, coses d'aquestes. No tinc res extraordinari. A lo millor diria és dolç. A una fàbrica d'embotellar lleixiu. Quan tenia 15 anys, que vaig estar 5 dies a Suïssa de viatge amb un altre company, amb autostop. Que visqui, que faci coses, que provi, que tasti, que cerqui. Lo important és anar omplint l'experiència de cada un. Saber escoltar, saber quan has de ser-hi, ser col·laborador, productiu. Jo som homo d'equilibris. Hi ha moments que ha d'estar per davant el cor i hi ha moments que ha d'estar per davant el cap.